Hola, som la Miriam, la Lluïsa, la Jana i jo, que sóc el Raül, i us presentarem l'art romànic. L'art romànic es va desenvolupar del segle XI al XIII a l'Europa occidental, després de la descomposició de l'imperi carolingi. Aquest art està basat en els romans i una mica de l'oriental. En aquests segles, a l'XI i al XII, l'època de l'estil es va dir romànic. Característiques de les pintures. L'influència de la bizantí, ús de la tècnica de l'enfresc, poc domini de la perspectiva, colors plans, imatges rígides i idèntiques i absència de fons o paisatges. Els edificis més importants de l'art romànic són les esglésies i els monestirs, característiques de l'arquitectura. Tenien planta de creu llatina. Els arcs eren arrodonits. Tenien la volta de mig canó. L'interior era molt fosc. Hi havia parts de l'interior.